Sieu tots benvinguts a la nostra catedral de Mallorca i també, i en especial, els majors i tots i totes els que seguiu a través de IB3 Televisió la celebració de l'Eucaristia d'aquest diumenge, el Dia del Senyor. Lectura de la primera carta de Sant Pere. Estimats, si després d'obrar bé us toca sofrir i ho suportau amb paciència, això sí que té mèrit davant Déu. Aquesta és la vostra vocació, ja que també Crist patí per vosaltres, i així us deixà el seu exemple perquè seguíssiu les seves petjades. Ell no obrava amb violència, ni tenia mai als llavis la perfídia. Quan l'insultaven, no responia insultant. Quan el turmentaven, no responia amb amenaces, sinó que confiava la seva causa a aquell que judica amb justícia. A la creu, el portà en el seu cos les nostres culpes, perquè no visquem més com a pecadors, sinó com a justs. Les seves ferides ens curaven. Tots vosaltres anàveu errants com un ramat que es dispersa, però ara heu tornat a aquell que és el vostre pastor i guardià. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús parlà així. Vos ho dic amb tota veritat. El qui no entra per la porta al corral de les ovelles, sinó que salta per un altre indret, és un lladre o un bandoler. El qui entra per la porta és el pastor de les ovelles. El guarda li obre la porta i les ovelles reconeixen la seva veu. Crida les que són seves, cadascuna pel seu nom, i les fa sortir. Quan té a fora les seves, camina davant, i les ovelles el segueixen, perquè reconeixen la seva veu. Però si és un estrany, en lloc de seguir-lo, en fugen, perquè no reconeixen la veu dels estranys. Jesús els va parlar amb aquell llenguatge, però ells no entengueren què volia dir. Jesús continua. Vos ho dic amb tota veritat. Jo som la porta de les ovelles. Tots els que hi havien vingut abans que jo eren lladres i bandolers, però les ovelles no em feien cas. Jo som la porta. Els que entrin passant per mi se salvaran de tot perill. Podran entrar i sortir lliurement i trobaran pasturatges. Els lladres només venen per robar, matar i fer destrossa. Jo he vingut perquè les ovelles tinguin vida i en tinguin a voler. Paraula del Senyor. Us alabam, Senyor Jesús. Passen els dies, passen els anys, i quan se retroben vells coneguts diuen:
ha canviat molt, però l'he conegut per la veu. No hi ha dues veus iguals. Cada veu és única, irrepetible, porta el segell d'una vida i d'una manera de ser. Vet aquí una bella paràbola que indica que cada persona també és única, irrepetible, i per això és sagrada. I per això hi ha també tantes veus. La veu que mos renya, la veu que mos comanda, la veu que mos insulta i mos atemoritza, la que mos dona males notícies, ha mort el teu amic. Hi torna a haver corrupció entre nosaltres, encara no hi ha pau a tot el món. La veu de la ira, que anuncia i a vegades canta la guerra, la veu del dolor. Hi ha també, però, la veu que mos crida a la vida, que mos convoca a la felicitat i mos hi mostra el camí. Hi ha la veu que mos cura i mos recupera per la vida. Hi ha sobretot i sobre totes les altres veus la veu de l'amor. Hi ha la veu de l'amic i de l'amiga. Aquestes són les veus que mos interessen, perquè mos alliberen i mos salven. Però hi ha una única veu que mos diu tots els colors de l'estimar, sobretot de l'estimar sense mesura. És la veu de Jesús. Una veu suau, discreta, dolça i per això exigent. No la sentireu mai cridar ni imposar-se sobre les altres veus, ni imposar el seu parlar. Discreta, sempre amable, sap trobar el to i la mida que desvela en cada un de nosaltres allò millor que s'amaga en el darrer sostre del cor i fa que siguem allò que realment som a la nostra última veritat. Fixeu-vos, és una veu per mi, només per mi. I és una veu per tu, només per tu. Per això la coneixem. Les meves ovelles coneixen la meva veu. Sí, no podríem passar sense ella. No sabríem qui som ni de què som capaços. No podrien sortir del nostre no-res sense aquesta veu que ens agombola, ens acarona i besa cada una de les nostres nafres i les cura amb el seu silenci. I en la seva paraula ens empenya altra vegada al combat, que deixa de ser lluita per convertir-se en el lloc de la trobada, en la veu del Senyor. Sí, nosaltres la coneixem, aquesta veu. Fa molts anys que la sentim i l'escoltam. És el nostre tresor. Vivim d'ella, vivim en ella, volem viure per ella, tot i que tantes vegades no ho aconseguim. Sí, Senyor, nosaltres coneixem la vostra veu. On aniríem, Senyor, sense vos? On aniríem? Perquè ningú ens parla com vos. Ningú ens diu allò que freturant sentir quan perdem el nord i la terra trontolla sota els nostres peus. I ens sembla que ni ho paga ni va pagat mai. Aleshores ningú mos parla com vos, Senyor, perquè ningú mos estima com vos. Sí, nosaltres coneixem la vostra veu. Vos sou la nostra vida. Però som tan fràgils que a vegades ens conformam i param esment a tantes altres veus que no són la vostra i per un moment mos sembla haver trobat el secret i la porta de la felicitat. Aleshores és quan la vostra veu torna i torna i torna i mos diu: no tingueu por, jo som la porta, veniu a mi. Passarem plegats, anirem al jardí,
a les bones prades on l'ametler sempre està florit. Hi anirem plegats. I si jo venc amb vosaltres, ja no hi ha espai per la por. Sí, Senyor, avui, en aquesta Eucaristia, vos agraïm la vostra veu. Sobretot agraïm conèixer-la i vos demanam que mai mos falti. Que així sia.